És imprescindible que des de les administracions públiques es dediquin tots els esforços a ampliar la xarxa de salut mental. Els casos van a un augment i, a més, es presenten cada vegada a edats més primerenques. Necessitem més inversió per oferir un servei públic de prevenció i donar assistència psicològica immediata als infants i jovent de Menorca. Per això, reclamem al govern balear que millori l'atenció integral de les persones amb trastorns de salut mental i que doni suport a les seves famílies per poder afrontar els problemes relacionats amb la discapacitat, l'estigma o l'exclusió social perquè puguin viure amb dignitat. Prou de fer polítiques centralistes que no solucionen la manca de psiquiatres i psicòlegs que patim. El govern balear ha de millorar les infraestructures del centre de Sant Miquel de Ciutadella. Malalts, famílies, associacions i professionals que defenseu els drets de les persones amb trastorn de salut mental estem en el vostre costat. Tots mereixem comprensió i dignitat sense distincions. Superar estigmes ens apropa a una societat més inclusiva i empàtica. Per una atenció integral i no només des de l'àmbit hospitalari, la meva salut, el meu dret.